Tiet cosins, benvinguts al segon amollal de la temporada. Avui és 30 de setembre, l'últim dia d'aquest mes que ha acollit la festa major, la tornada a l'escola i la tornada de l'amollal. I precisament d'això volíem parlar, perquè després del programa de dimarts passat vam sortir al carrer a preguntar a la gent què li havia semblat el primer amollal de la temporada. Anem a veure-ho. Una festa de puta mare. Si no el fem bé, no tenim futur. Insoportables. Per ara estem contents, però a l'espera de què passarà a partir del 30 de setembre. Durant aquest estiu s'ha anat treballant amb una intensitat baixa. Jo veig que cada dia anem a menys i de molt, i de molt. No dic que estic preocupat, però estic preocupat. Quan s'acabi, doncs un o altre haurà de posar la solució, perquè jo de moment no la tinc, la solució. En principi és el segon any i, bueno, vinc una vegada o dos a l'any. Entonces tampoc és molt intensa, però és molt agradable. És poc, però és molt agradable, són molt respectuosos els nanos, saben escoltar i, bueno, això també és bastant important, no? I tot això amb una pinya doncs, fa aixecar la moral fins al final doncs, que s'aconsegueix un resultat positiu. No sempre és així, però aquesta vegada ho vam aconseguir. Però és bo que formin part del que és el patrimoni públic, aquest tipus d'espais. Hem rebut moltes felicitacions, la gent els ha agradat com ha quedat. No normal, ni molt ni poc. Que doncs als nens els hi encanta. I veient que dona resultats tan positius i veient que és algo tan important que no podem baixar la guàrdia, doncs aquest any la repetim. Però nosaltres no som l'únic retorn televisiu de la temporada, perquè també ha tornat Gran Hermano. Sí, amics, desena temporada ja d'aquest mític programa, que va a pitjor també. Veiem qui han colat aquest any a dintre de la casa de Gran Hermano. Me llamo Germán, tengo 37 años, soy de Sabadell y vais a ver un día de mi vida. Me gusta mucho estar en casa, compartir buenos momentos con la familia, pues la música me gusta mucho. La donna immobile. Chumba, no mucho, ¿eh? Me gusta cocinar, desde una paella hasta una pan con tomate con butifarra del Terol, ¿no? Pues un trasto. Siempre ha estado muy cerca de mí. La mamá pues siempre ha sido algo especial en su vida. Sí, tiene golpes de genio y mucho carácter. ¡Mira! Trabajo como presentador de televisión y organizador de eventos. Y en mis ratos libres vengo a descargar adrenalina pura haciendo boxeo con mi amigo Benito Eufemia. Hay dos cosas que me relajan: el mar y el cine. Mi actor preferido es Jim Carrey. La máscara. Nos vemos en Gran Hermano 10. Doncs aquest friqui Germán, que ha durat menys a la casa que Escuela de Actores, per exemple, aquest tio ha dit que és presentador de tele. Com jo. Bueno, com jo potser no. Mireu el programa que fa. Aquesta cançó ha sigut mítica a la vida, Diu... Ayer se fue, tomó sus cosas y se puso a navegar. Una camisa, un pantalón vaquero y una canción. ¿Dónde irá? ¿Dónde irá? Quina cançó més maca, recordem el velero llevat d'Oliver Fat que anava allà a mar en guix amb la barca. Bona nit! Això em pregunto jo, d'on irà? Perquè el tio marxa de plano, però molt curiós. M'estic plantejant de fer com ell i anar jo l'any que ve al Gran Hermano, a presentar-lo. A veure com em va, no? I nosaltres seguim aquí! ¿Dónde vas? Y en sus sueños dibujó gaviotas y pensó, hoy debo regresar. Y regresó y una voz le preguntó, ¿cómo estás? Y al mirarla descubrió. Ara gira, ara ja tramuntana. No tinc la categoria per anar al Gran Hermano, ja ho he vist. I parlant de coses que torna, divendres també van tornar els bàsics cambrils.
Concretament van actuar els Nueva Utopia a Cala Rip i nosaltres, com que teníem algun enxufillo per allí, vam aconseguir unes declaracions en exclusiva dels Nueva Utopia. Anem a veure què ens explicaven. Això és per la molla cosí. Exclusiva. Exclusiva. Dando más del palo aquí. Nada que viste, pasada, pisada, pesada, posada sobre tu cara. Nada que viste, que no me limites, soy de la élite. No. Doncs després d'aquestes interessantíssimes declaracions dels Nueva Utopia, els hi vam preguntar per què havien decidit ells actuar aquí a Cambrils dintre dels bàsics. I mireu què ens van dir. Perquè m'agrada sortir a la tele. M'agrada sortir a la tele. Doncs molt bé, fins aquí tot aquest tros que xerro jo sol i a partir d'ara donem pas als companys, l'Eli, l'Anna i el Dani, que els tinc aquí al costadet escoltant-me. Hola! Hola! Què tal? Bé. Bé, us ha agradat el tros? Sí, sí. Heu vist, no?, que a la gent li ha agradat molt el programa. Sí. Hi ha hagut de tot, Hi ha hagut de tot, hi ha hagut de tot. Hi ha gent que no estava especialment contenta, gent que sí. Això et volia preguntar jo, hi ha fans del programa? Tu que Sí. vas dir, va, aniré a la recerca de fans. Ja tenim fans. Sí? Primer dia, molt.